Quan arriba el desembre, l'escola s'omple d'il·lusió i alegria. A les aules, és tradició decorar espais amb motius nadalencs per donar la benvinguda a una de les èpoques més esperades de l'any. Els alumnes i mestres col·laboren per transformar l'aula en un lloc màgic. Primer es decideix un tema principal, pot ser un bosc nevat, un poble ple de llumetes o un pessebre tradicional. A partir d'aquí, cada alumne aporta idees per fer decoracions com estrelles, arbres de Nadal, flocs de neu o guirnaldes fetes amb paper de colors. Aquestes manualitats sovint es fan amb materials reciclats per fomentar la sostenibilitat. Un dels moments més emocionants és quan es col·loca l'arbre de Nadal. Cada alumne hi penja una decoració especial que representa alguna cosa important per a ell o ella. També s'escriuen desitjos per al nou any i es pengen a l'arbre com si fos un arbre dels desitjos. A més, les finestres s'omplen de dibuixos i siluetes fetes amb paper blanc que simulen la neu caient. Algunes aules fins i tot preparen un calendari d'advent amb activitats especials o petites sorpreses per a cada dia fins al Nadal. La decoració no només embelleix l'aula, sinó que també crea un ambient d'unitat i treball en equip. Tothom participa, des dels més creatius fins als que prefereixen donar idees o ajudar a organitzar. El resultat final sempre és especial, perquè reflecteix l'esforç i l'alegria de tots els que hi han participat.